Benvolguda família de Bòlit, he rebut el vostre missatge preguntant sobre com el coronavirus ha afectat les exposicions en marxa, la feina, la vida en general. I el primer que voldria compartir amb vosaltres és aquesta imatge d'una pel·lícula de Buster Keaton, Seven Days, posada en relació amb aquesta altra imatge d'una feina d'en Graham, en la qual partia una casa per la meitat, per recordar que en tot confinament podrem obrir escletxes i que tot es pot reconstruir d'una manera diferent, i que tot es mou i que no passa res, que fins i tot pot ser més divertit que les coses canviïn. Jo, en el moment que es va declarar la pandèmia, tenia una exposició en marxa, que es deia Jo sóc allò prohibit, es diu Jo sóc allò prohibit, i s'estava exposant a un poste, al centre d'Art Lopati. L'exposició de seguida va haver de quedar, evidentment, clausurada, es va tancar, i aviat em van escriure per demanar-me si em semblava bé compartir tota la part de documentació, tota la part informativa de l'exposició, si es podia compartir online per internet. I així van fer-ho, em va posar content aquesta decisió de que almenys tota una part de l'exposició es pugui veure, ni que sigui d'aquesta forma una mica fantasmagòrica, per internet avui en dia. Hi ha tota una altra part de l'exposició, que és més la part d'instal·lació, en la qual cal entrar, és com una cambra fosca en la qual cal entrar de forma individual. En aquest sentit, és una exposició que pràcticament semblava que estigués dissenyada per un temps com el que estem vivint ara, per poder veure coses de forma absolutament individual. Així que espero que aquesta exposició aviat pugui funcionar tal com funcionava. Al cap i a la fi, ningú s'hi ha d'ajuntar. I espero que quan arribi a Girona l'exposició es pugui veure a Bòlit, la Rambla, i tot funcioni bé. Tota la part de converses, de tractes públics, com s'havien de fer, per exemple, la primera de Lleida, es van congelar i les van fer algunes per internet i altres simplement es van anar cancel·lant. Dit això, la part personal és la que m'ha tocat més a prop amb el Covid. Jo vaig anar a un festival a Pamplona, a Punto de Vista, un festival de cinema, i allà ens vam encomanar com 40 o 50 persones. La qual cosa és un signe de l'absoluta decadència del món de l'art i de la cultura. Tots pensàvem que algun dia arribaria una pandèmia que acabaria amb l'endogàmia del món artístic i cultural a través de alguna malaltia sexual. Aquesta vegada ni tan sols ha estat així. Ni tan sols l'art i la cultura ha acabat a base de follar uns amb els altres, sinó que hem acabat tots malalts només per compartir una habitació. És una decadència tristíssima. Entremig, quan tots els centres d'art i museus i cinemes estan tancats, resulta que els avions diuen que podem anar-hi tots a pilotonats perquè tenen un aire condicionat increïble i fantàstic que ens salvarà. Llavors, jo crec que a partir d'ara em dedicaré a transplantar aquest aire condicionat dels avions d'Iberia als centres d'art i als museus. I de seguida veig que serà un negoci absolutament rotund. I funcionarà perquè les sales de cinema, els teatres, les discoteques, els centres d'art es podran omplir del tot com els avions. L'únic que no puc garantir és que els usuaris de la cultura no comencin a partir d'ara a patir overbooking i a perdre tot el seu equipatge.